Doncs ja tornem a ser aquí, segona part de l'Àrtic, i a dos dies de Sant Jordi i un dia després del seu aniversari, avui rebem a un gran picapedrer de la paraula, un escriptor teòric, literari i professor acadèmic que debuta en el gènere de la novel·la, amb els angles morts. Borja Begunyà, què tal? Molt ben tornat. Feliç d'estar aquí. Com estàs? Feliç, felicitats. Felicitats, gràcies. Per l'aniversari i per aquest novel·lot que ha rebut molts més elogis, no sé si dels que tu et podies esperar en un primer moment. No me'ls esperava precisament per això de Ot, perquè tenia aquest dubte, no? De dir, és una cosa llarga, és una cosa molt, molt crec, idiosincràtica, i precisament com més crec que fas una cosa singular o a la teva manera, menys certeses tens, no? de com es rebrà. Els angles morts, una novel·la, podríem dir, ambiciosa, inabastable, detallista, mil·limètrica, densa, que penses, com ho enfoquem, això, Dora? Ja ho enfocarem, mica en mica, ho anirem desgranant, però així, per començar, per l'Àngel de Sant Jordi, que avui ja s'ha començat a viure als carrers i places de la ciutat, tu com et planteges el 23? Em sembla que et tocarà fer carrer, no? Toca treballar, sí, sí. Sí, em van preguntar si estaria disposat a signar, i home, sempre, a mi Sant Jordi m'encanta, però només no m'esperava tantes hores de signatura, sí, sí. Escolta, la crítica favorable ha estat unànime, hi ha un cert, no un cert, no, un real entusiasme generalitzat, Puigdevall, Guillamón, el Màrius Serra deia que és una obra catedralícia, intensa, total. Això que és la gran novel·la de Sant Jordi o la gran sorpresa de Sant Jordi, que és la sensació que dona i que hi ha gent que ho ha dit literalment, a tu què te'l senta? Jo no me l'acabo de creure del tot. És a dir, em fa molta il·lusió, estic molt feliç de la recepció, insisteixo, que no m'esperava aquesta generositat i aquest entusiasme. Sobre el Sant Jordi, clar, ja mai saps, perquè els Sant Jordis, hi ha molts Sant Jordis diferents, no? Però, ostres, que algú pugui plantejar en aquests termes, a mi, bueno, és una... un honor, una il·lusió. Va, parlarem d'aquests angles morts, de la mirada, de la densitat, dels notes a peu de pàgina, de tot el que conté la primera novel·la de Borja, però abans, si et sembla, anem a fer un repàs, tot un ritual a la teva trajectòria, Borja, en menys d'un minut. El barceloní Borja Begunyà podria haver sigut metge o cineasta, però va decidir canviar el fonendoscopi pel processador de text i la imatge per la paraula escrita. Llicenciat en Teoria de la Literatura i en Literatura Comparada per la UB, ben aviat va quedar clar que la seva era una de les veus més prometedores de les lletres catalanes. I així el Borja ha esbossat uns apunts per al retrat d'una ciutat, escrits amb només 19 anys, ha fet de l'escriptura un acte de defensa pròpia i ha nodrit i cuidat 13 contes com si fossin plantes d'interior. Fa 3 anys es va embarcar en una aventura per traçar els límits de la música trap amb el Max Besora i quasi no ho explica. I ara, amb la seva estimada Escola Blum en plena eclosió i sempre amb el cap en carn viva de tant pensar, publica la seva primera novel·la on ha intentat no perdre ni un moment de vista els angles morts. L'excusa perfecta per convidar-lo a seure al nostre sofà, on sempre ens agrada mirar la literatura i la vida des de tots els angles. Borja, hem dit que podies haver estat metge o cineasta, perquè vas començar una mica en aquesta línia, però el món de les lletres et tirava i cada cop més. Però tinc la sensació que tu t'enfrontes al fet d'escriure una mica com si fossis un psicòleg, un psiquiatre, un neuròleg, no? Allò de la ment humana dissecada i disseccionada. Hi ha alguna cosa d'això. Jo crec que ingenuament cap als 15 o 16, quan et feien decidir batxillerats, jo vaig veure molt clar, imagina't, eh? Vaig veure molt clar... 16 anys, jo vaig cap a medicina i vull ser... No sabia si neuròleg o psiquiatre, però tenia a veure amb el cervell, no? És a dir, que si hi ha algú de 16 anys que creu que té una vocació molt clara, bueno, que si jo el serveixo de consol, sempre et pots equivocar i sempre pots acabar fent d'escriptor al cap de 4 dies, que no passa res. Però sí que és veritat que jo ja escrivia llavors, jo escrivia des dels 8 o 9 anys, i en realitat va ser com anar descobrint tot aquest procés, anar descobrint que en realitat el que volia fer era posar l'escriptura al centre i la resta situant en un altre lloc. A mi la medicina em segueix fascinant i crec que la novel·la es veu bastant clar, però no des de la pràctica.
es veu bastant clar que coneixes el món de la ciència, el món mèdic, el món dels hospitals, el món de la universitat també, que el deixes bastant a baixar d'un burro. Parlarem després una mica més amb calma, però clar, tu deies, escric des dels 8 anys, ets un escriptor precoç, una relació intensa amb la literatura, i no sé si aquesta intensitat és la que busques en la teva primera novel·la. Tu has publicat 3 contes, una mena d'assaig a 4 mans amb en Max Besora, que ens vas venir a presentar aquí mateix al sofà. És la teva primera novel·la i l'enfoques amb, sens dubte, molta ambició. La idea era un repte, vaig encarar un repte per mi, o era directament proposar un repte per al lector i necessitaves la format de novel·la per fer aquest repte? Bueno, el repte sempre primer te'l poses a tu mateix, no? I sí que era veritat també que la mena d'història que anava quallant necessitava una extensió diferent a la del conte. Jo crec que és el primer moment en què t'adones que no, això ha d'anar i ha de prendre una forma de novel·la. El pas de repte es dona quan descobreixes que no saps com resoldre aquesta novel·la, no? És a dir, quan tens el material, o tens la idea, o tens el que vols fer, o tens l'experiència que vols suscitar, però no encara tens la solució. Jo crec que aquí és on la nostra feina, o la feina d'escriure, es torna apassionant, que és anar trobant aquesta solució, anar proposant solucions i fer-les funcionar. Jo no sóc la mena d'escriptor que és capaç d'escriure un llibre que ja sap com resoldrà des de la primera pàgina. Perquè ha d'anar provant, experimentant i buscant. Sí, i fracassant, perquè també... Fracassant millor, pobre Beckett. Però, però sí, és a dir, potser has d'escriure un munt de pàgines per descartar totes aquestes pàgines només per arribar a entendre què és el que volies escriure o com. No? I en aquest procés, sí, aprens a fer la novel·la que vols fer i un cop l'has feta, el que a mi em passa és que no la repetiràs. No? I una miqueta amb això que deies de la intensitat, aquí és on portes a l'extrem, o almenys jo intentava portar, a l'extrem potser no, però a la seva forma final les solucions que tu et planteges o els recursos amb els que jugues. És a dir, que ara ningú es pensi que totes les novel·les que escriuré tindran parèntesis o notes al peu o aquesta forma, no? Clar, perquè formalment, això ho hem de dir, és una obra, i ja t'ataca, des de la primera pàgina, des del primer narrador, que seria en Morella, que va fent les seves digressions amb 1000 frases subordinades, desubordinades, amb parèntesis concatenats una al costat de l'altra, amb notes a peu de pàgina que ocupen directament 2 pàgines del llibre senceres. Clar, és un portar a la forma a l'extrem, a l'estil. No sé si et vas deixar portar, volies fer una forma provocativa de cara al lector, o com va anar això? Què estic fent formalment amb això? Sí, jo sí que hi ha un punt d'experiència de lectura, no? De dir, vull suscitar una mena d'experiència, hosti, que li demani al lector alguna cosa o que trenqui una miqueta la idea que pugui tenir del que s'espera quan obre una novel·la contemporània, no? Una mica. Però d'altra banda, per mi no era tant una qüestió d'estil, que sí, però també una qüestió absolutament vinculada al personatge. En Morella és un acadèmic, però és un acadèmic mediocre, és a dir, té totes les eines de l'acadèmia, parèntesis, notes, referències, tot el que vulguis, però no les saps fer servir bé. Llavors, clar, fa servir malament els exemples, que no acaben d'exemplificar bé, fa uns parèntesis que no acaben de funcionar com incisos, posa notes al peu a coses que en realitat no tenen relació. Llavors, m'agradava també desconjuntar-li una miqueta un ús de llenguatge que ell creu que és precís i acadèmic i ortodox i tornar-lo precisament al contrari, no? Idiosincràtic i una miqueta esbojarrat. Hi ha una reformulació d'aquesta forma i, de fet, la deformació és clau també. Crec que en la idea inicial del llibre i a partir de la pàgina 100 o així, quan hi ha un canvi de narrador i parla l'ACC, la ginecòloga, en un part d'un nadó deforme, no? Que jo crec que aquesta deformitat i com mirem i com acceptem la deformitat també té un paper clau. Sí, de fet, era bastant un dels temes centrals de la novel·la i com que era central, l'he amagat molt. L'has posat, aneu-lo buscant. Sí, perquè la idea d'això, un nadó que hagués nascut allò amb un cap de crispeta, absolutament deformat però perfectament saludable, era un punt de partida que em semblava interessant perquè confrontava tota una sèrie de personatges. És a dir, no m'interessava tant seguir la novel·la del nadó, què li passa, com creix, què passa amb els seus pares, sinó exposar o fer-lo funcionar com una cosa radicalment nova. Ningú ha vist una cara com aquesta, ningú ha vist una malformació com aquesta. Llavors, aquesta novetat radical, jo la llançava, o la novel·la la llença a 3 personatges, i una mica resseguim no tant el nadó, sinó l'efecte que té aquesta novetat en aquests tres personatges i en els seus mons, no? I aquí és on entren les idiosincràsies de cadascú. Sí, sí. En Morella i el món universitari, l'ACC i el món, diguem-ne, hospitalari, per entendre'ns, i el seu nebot, Olof, com li dius tu? Olof? Jo li dic Olof, però... Olof, amb la uneltra, sí. D'acord, Olof, que en el fons també et serveixen per parlar de la mirada. No? I de la ceguesa, perquè de fet el títol Els angles morts ve d'aquí també, no? De què mirem, com mirem i què no podem mai arribar a mirar bé.
Totalment. Sí, sí, perquè a més una imatge que a mi em fascinava és que l'ull mateix, el nostre ull, per poder veure s'ha de comunicar amb el cervell. I en el punt en què surt el nervi òptic, allà no hi veiem. Per tant, en l'ull mateix hi ha un punt que és sec, per necessitat. Llavors m'interessava anar a veure aquests punts secs, no? Aquests angles morts, que hi ha en la mirada de tots aquests personatges. Veure com veuen el món, o com es veuen a si mateixos, o com veuen els altres, com en Morella veu a l'ACC, com el metge veu a l'humanista, no? Però després ensenyar també qui és el que queda fora de la seva visió, què és el que se'ls escapa, o el que no volen veure. Moltes vegades les nostres cegueres no és perquè no puguem veure, sinó perquè hem decidit no veure. No volem veure. No volem veure. Llavors, aquí és on tu pots excavar moltíssim respecte al personatge, no? Per què aquest personatge és incapaç d'enfrontar-se a això, no? En Morella, que l'hem citat una vegada, clar, és com aquest professor universitari que la paraula mediocre seria la gran definició, molt preocupat per la seva pròpia mediocritat, Borja, això sí, que ens parla d'un sistema acadèmic nauseabund, diria directament, per dir-ho així, ple d'enveges, ple de mediocritats. Tan malament està la cosa, tu, que ets professor universitari i que coneixes el món per dins i que no sé si ja has rebut algun clatellapot. No, a tots els col·legues els estan cantant. Sí, eh? S'hi veuen, sí, sí, o què? Sí. A ells no, es veuen altres coses. Altres coses. No? Però, no, però aquí, dues coses. Sí, està francament malament en certs aspectes, però de l'altra també hi ha una qüestió, que és amb això que deies abans de la malformació. Clar, un dels sentits formals era de la novel·la consistia també a traslladar la malformació del nadó a certs aspectes de la novel·la. No? El repte principal va ser construir una novel·la legible, que es pugui llegir i que, a més, es llegeixi bé. Però deformada una mica. Però malformant-la, no? I creant-li aquestes excrescències, aquests plecs, no? Es plega a llocs estranys, s'ordena de llocs estranys. I una miqueta per l'exageració és una de les maneres de deformar la realitat, no? La metàfora és una altra manera de distorsionar. I l'exageració o la hipèrbola em semblava que en aquest sentit era molt, molt important. Per tant, tota la representació que en Morella fa d'aquesta institució, que ell sent que el maltracta, que no el valora prou, etc., també és una representació malformada, és una representació fins a certs punts injusta o exagerada. Ara bé, això no vol dir que no sigui lúcid en Morella, en l'exageració hi ha un punt de lucidesa també. I sí que és veritat que com en totes les institucions grans, a la universitat hi ha un punt en el qual trobo que s'ha invertit la relació entre el que havia de ser l'esperit clàssic, no? de tota facultat, que és aquí una sèrie d'individus van estudiar i a fer les seves investigacions, amb la formalització d'aquestes investigacions. És a dir, al final, la carrera s'ha convertit en com trobo temes per publicar no sé quants articles l'any. La gran idea, no? La gran breakthrough, no? Allò que diuen en anglès, la gran idea, el meu gran hit, no? El canvi de paradigma que em justifiqui congressos, revistes i publicacions, perquè el que jo se'm demana primer no és la idea, sinó la publicació, no? Llavors, clar, aquí sí que és veritat que hi ha un... Exagerant, sempre, però que hi ha un perill que és creure que el més important és la forma, no? la validació, el gomet i les puntuacions abans que perseguir la teva pròpia idea. I el problema del Morella és que a sobre no en té cap d'idea. Llavors, clar, és el drama final total. Clar, quan estàs obligat a produir tota l'estona, al final el que necessites és anar xuclant idees. Clar, parlant de l'idea o la no idea que tenia en Morella, però tu has fet èmfasi en que tenies molt clar d'entrada que no volies que fos una novel·la d'idees, sinó que els personatges havien de portar-te als llocs, no? Una mica. Sí, a mi, també quan jo pensava en novel·la d'idees, em feia ràbia aquesta mena de novel·les en què els personatges són com de paper de fumar, perquè l'autor ens vol dir un munt de coses que té a dir-nos i es munta aquest petit teatret, no? Per anar-nos alliçonant des de totes les bandes. Aquí el que m'interessava era precisament evitar això, no? I construir personatges que pensen des de llocs que no són el meu i donar-los tot aquest gruix de personatge. Bresson tenia una frase que era brutal, deia les idees hi han de ser a la pel·lícula però s'han d'amagar. El que passa és que s'han d'amagar de tal manera que després el lector les pugui rescatar, no? I una mica la feina era aquesta. És ben bé una filosofia de creació, aquesta, clar. Sí, perquè tampoc és allò que diguis, no vull ni una idea, no, tots pensem, i escriure és una manera de pensar. El que passa és que allò que penses no pot estar allò a primer pla, no pot cridar, és massa estrident, no? Llavors, què fas? L'enterres profundíssimament en la carn d'un personatge, no? I amb infinitat de matisos en cadascun dels personatges, en cadascun dels seus diàlegs, en cadascun de les seves reflexions internes. Hem parlat de la CC, hem parlat de Morella i no hem parlat encara de l'Olof, que torna dels Estats Units, el nebot en qüestió, i que, clar, així, com qui no vol la cosa, fa una bona repassada del que seria la cultura catalana, l'espanyola, i ja que sembla europea directament. És la teva forma de criticar
Com ens mirem al Malik i com no agafem perspectiva o què, l'Olof? L'Olof ho critica tot, és una mena de postadolescent. Compara tot. Clar, ho veu tot claríssim, no? Que és aquesta mena de lucidesa postadolescent quasi psicòtica, la seva, eh? No dic a tots. M'agrada molt el concepte. Quasi psicòtic, no? No, perquè és algú que no sap fer vincle, no? I és a mi m'interessava per dues coses, perquè és un americà que ve a fer les Europes, no? És a dir, abans Europa anava a fer les Amèriques i ara això ja fa temps que s'ha invertit, i ell ve a veure, escolta, aquesta Europa, aquest vell continent, no? Aquesta mena de repositori d'un saber clàssic, a veure què té, no? Què pot oferir-li a un jove privilegiat nord-americà. Però després em semblava que tocava una cosa, tots els personatges d'alguna manera estan més o menys preocupats per les seves pròpies intel·ligències, no? Si ho són, clar, si en són prou. Exacte, si arriben. Clar, si arriben. I ell és el fill d'un superdotat, no? Però d'un superdotat, que és el germà de Morella, que té ell concretament té aquest ús de la intel·ligència que és un ús tirànic, no empàtic, és a dir, no està frenat per cap lligam moral, no? Clar, i aquí fa mal, no? Sí. I aquí és un fa mal, i aquí és un cou, i aquí és una erosiona. I em sembla que també era interessant, perquè de vegades enaltim la intel·ligència com si fos en si mateixa un valor, i ho és una virtut, és un valor fonamental. Però si només és intel·ligent i se sap plenipotent, pot ser també absolutament tirànica, no? I ha d'anar lligada per algun altre lloc. I a mi l'Olof m'interessava també per veure aquest poder, no? Quan deixes anar una intel·ligència que se sap més intel·ligent que ningú, què fa, no? I quin perill corre. Interessant els mil matisos, insisteixo. És una novel·la en què t'hi has de capbussar directament, i hi ha un personatge, que també l'apuntes en Guzmán, que al principi surt una mica com dient no es pot escriure de res, ja, no es pot escriure de res. No sé si és un dels grans traumes de la postmodernitat, i no sé si tu ja estaries totalment desacord amb en Guzmán o què. Guzmán? Guzmán. Jo me l'estimo molt perquè... Bueno, clar, te'ls estimes tots i els detestes, no? els personatges, però té alguna cosa que... Gran teòric, que acadèmic, tal. És aquest personatge que jo recordo com a estudiant de teoria, justament, que eren aquests personatges que s'omplien la boca del final de totes les coses, la mort de totes les coses, tot és mort, tot s'ha acabat, ja no es pot fer res. Dius, hosti, tot és mort, no es pot dir res, però no pares de parlar, i no pares d'escriure llibres sobre la impossibilitat d'escriure llibres. Llavors hi havia alguna cosa aquí que em grinyolava i que em semblava que en Guzmán podia articular molt bé, no? De precisament aquest moment, no? Que és un moment molt, molt seductor, també, d'una certa teoria literària, però que crec que ja hem deixat una miqueta enrere, no? I en Guzmán és una mica aquesta herència del vell món, de tanatòfil, no? que deia Canetti, de que disfruta, té una filia per proclamar la mort de les coses, però que al final acaba escrivint com tot, no? I aquí és on la postmodernitat crec que ens dona una solució, no? que és seguir escrivint, bàsicament. Sens dubte algun acadèmic que el coneix molt bé, el Borja Bagunyà, n'hem parlat, i també coneixes molt bé el món d'una escola de, no escriptura, que és molt important, sinó una escola de literatura com és el de l'Escola Blum. M'agradaria parlar-ne abans d'acabar l'entrevista, perquè realment esteu fent com un salt cap endavant, una ampliació de l'escola, us heu canviat de seu. Sí. Fa 5 anys ja que funciona l'Escola Blum, ara amb la Míriam Cano, l'estimada Míriam. Per qui no conegui l'escola, com funciona, què feu, quina és la idea de fons, molt lluny del funcionament, en majúscules, acadèmic universitari. Sí, l'escola va néixer bàsicament com o des de l'aspiració de crear un espai, diguem-ne, pensat per l'escriptor contemporani, en el sentit de tenir un espai de creació, però també tenir un espai en el qual, com tot escriptor, llegeixes pensament, teoria, filosofia, cinema... És a dir, dialogues amb tot el teixit cultural o discursiu o artístic del moment, no? I llavors, en aquest sentit, és una escola que vol ser interdisciplinar i que, a més, s'acosta a l'escriptura o a la creació o a la lectura des d'un lloc que no és ni formulaic ni acadèmic, no? I una mica ens movem en aquesta intersecció de parlar amb rigor, però no amb un rigor allò, farcit de notes al peu. I, a més, també es deriva d'aquesta Escola Blum la revista Carn de Cap. Aneu per la tercera... Tercer número, ja. Revista d'idees, diguéssim, material per pensar, Carn de Cap. Us recomano molt que li feu un cop d'ull, però el que hem de fer nosaltres ara ja és anar al qüestionàrtic. És el moment de qüestionàrtic amb Borja Bagunyà. Jo llanço una afirmació, tu dius si àrtic o antàrtic, i després molt breument, argumentem. Som-hi. D'acord? Va, som-hi. Excepte en la literatura, les comparacions sempre són odioses. Àrtic o antàrtic? Àrtic. Sí, eh? Sí. Però literatura comparada, que és el que vas estudiar, això sí. Bueno, bona. Sí, però, clar, sí, tens raó. M'has enganxat aquí. No, sí, la literatura àmplia, sí. Sí, les comparacions, a veure, són odioses tret de quan són una forma de pensament, no?
quan són una forma d'ajusticiament o quan són una forma de venjança, fatal. Fatal, i fatal quan et compares amb els altres i vols ser el que no ets, com els personatges, no? Una mica, que tenen aquesta frustració. Clar, per això et dic que sí, perquè tots aquests personatges estan absolutament enverinats de comparacions insanes, no? Va, aquesta pregunta té trampa. El premi que més t'estimes te'l van donar a BTV, Àrtic o Antàrtic? Àrtic, sí. Sempre, amor, què has de dir? A veure, t'explico. Et va guanyar el mateix any, perquè va ser el mateix any, en defensa pròpia, vas guanyar el premi Mercè Rodoreda i el premi QWERTY, que et vam donar aquí a BTV. Però, no? Per ara què has de dir, no? No, per no, no, perquè era un premi molt bonic, era un premi inesperat, perquè al final el Rodoreda t'hi presentes, però el QWERTY va ser QWERTY no. Sí, sí, va ser el premi obert, diguem-ne. Sí, sí, sí. I des de llavors fins ara, ja són uns anys. Són uns anys, estic una mica impressionat. Sí, sí. Va, següent. Malgrat tot el cinisme que els teus textos poden arribar a desprendre, en el fons ets un idealista recalcitrant, Àrtic o Antàrtic? Va, diguem Àrtic, però sí? Recalcitrant. No, sí, és a dir, hi ha una resistència al cinisme. És a dir, jo crec que una de les dificultats de la nostra era és justament trobar maneres de combatre el cinisme, perquè el cinisme gairebé és imperant i és per inèrcia que acabes caient, no? Tot està malament, jo estic per sobre de tot, no crec en res. Queixisme màxim. Sí, exacte, ens queixem de tot, no ens agrada res, d'acord. I no dic que no hi hagi una lucidesa en certes formes de cinisme, però la màxima lucidesa del cinisme ha de ser combatre's a si mateix. Això no sé si em fa un idealista, però com a mínim un resistent. Però m'agrada com a lema vital, m'encanta. Va, següent, Borja, tens la biblioteca més ben ordenada del món, Àrtic o Antàrtic? Antàrtic. És un caos, absolut. Com la casa dels teus pares, també. Sí, i per això suposo que m'hi sento tan a gust. No, caos absolut tampoc, perquè l'altre dia en parlàvem amb el llibret aquest d'en Calasso que ha fet de com ordenar una biblioteca, no? Perquè té un sistema, però és un sistema que només desxifres tu, no? Ah, d'acord. Hi ha lleixes autobiogràfiques, a dir, això ho vaig llegint, aquest ordre. Hi ha lleixes de feina, això és d'aquest projecte. Hi ha lleixes que intenten seguir un ordre alfabètic o tradicional, no? De tradició literària. I després hi ha l'apartat de novetats, després és bastant caòtic. O sigui, si algú entra a casa meva i ha de trobar un llibre, no el trobarà. No el trobarà, però en Borja sí, i sabràs perfectament. Però jo sé on són tots. Ah, això és una altra història. Va, vinga, i l'última. Passi el que passi amb la teva vida acadèmica, tens clar que no vols tenir mai deixebles, Àrtic o Antàrtic? Àrtic, direm Àrtic. No, perquè dius que el deixeblisme és una forma simbòlica de violència. En algun moment ho he sentit dir, em sembla interessant. Ho és per la manera com es fa sortir, jo crec, últimament. És a dir, la gent està massa pendent de generar deixebles, com si fossin bolets o alvocats. En realitat, si hi ha un deixeble o si hi ha algú que segueix el teu treball, que surti, quan surti, si surt, i llavors ja ho negociaràs. Però sí que trobo que hi ha molta aspiració a garantir-se la posteritat en vida. I això sí que té un punt malaltís i violent. Va, t'he dit que era l'última, però no, l'última és aquesta. L'any que ve, Borja, per Sant Jordi, tindràs una gran crisi, Àrtic o Antàrtic? Gran crisi? No, Antàrtic, estaré feliç. La dels 40, dic. Bueno, espero que no, diuen que comença ja i que s'allarga després dels 40. Hosti, no, bona, no ho sé, espero que no. No crec en la crisi als 40. Doncs ja està, en plena forma ha demostrat que està en Borja Bagunyà. Els Angles Morts és la seva primera novel·la, edita Periscopi, una novel·la total, absoluta, personalíssima, que estarà signant durant tot el dia de Sant Jordi. Em sembla que de 10 del matí a 9 del vespre. Sí, senyora. Podeu veure els horaris i llocs on signa a l'Instagram de l'editorial de Periscopi. Borja Bagunyà, gràcies. Gràcies. Un plaer i felicitats. Molt feliç.